Hola a tothom. Amb motiu del centre d'interès d'enguany, que ha estat l'art de compondre, alguns dels alumnes o els alumnes de Història de la Música del centre han fet un treball al voltant de tres compositors vilanovins clau pel nostre centre. I són clau pel nostre centre perquè tenen o donen nom a tres aules del nostre centre. Un és Eduard Toldrà, que tenim l'aula Toldrà, l'altre és l'Antoni Urgellès, que per això tenim la sala Urgellès, i Francesc Montserrat i Juncosa, que dona nom al nostre centre, el mestre Montserrat. Els alumnes d'Història de la Música doncs, es van organitzar en tres equips de 8 membres cadascun i van treballar doncs, una sèrie de conceptes sobre el context històric, la memòria, una certa memòria visual de l'època en què van viure els compositors, també el seu estil musical, i els hi va tocar doncs, treballar directament amb obres pròpies del compositor macroscrites per ells mateixos en molts casos. No? Així que el que he trobat també doncs, interessant i necessari des de l'aula és poder xerrar amb ells per preguntar-los com els ha anat aquesta experiència d'aquest treball tan particular, que és el de redescobrir compositors vilanovins. Així que els cito aquesta trobada, aquesta entrevista, i amb ells en parlarem una estona. Què tal, nois? Com esteu? Bé, bé. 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 Esteu, allò de les noves tecnologies fan que tots estem a l'escola de música, però per raons de logística estiguem separats per a diferents aules del centre. Molt bé, com m'heu escoltat, he fet aquesta introducció d'aquest treball que heu elaborat amb diferents grups sobre aquests compositors de Vilanova, el mestre Montserrat, l'Antoni Urgellès i l'Eduard Toldrà. Qui treballava a on? De quins equips formàveu part? La primera, Irene. El Joan i estàvem en l'equip de Montserrat. L'equip Montserrat, molt bé. I Elia, on estaves? La Clara i jo estàvem l'equip de Toldrà. Es talla molt, el sal. Bueno, espero que es pugui entendre. Estàveu a l'equip Montserrat, m'has dit. El Toldrà, però també es jugava amb l'equip Montserrat. Val, jo, perquè els equips eren una mica transversals, eh? I Salva, tu, què tocava? I amb el Jaime estàvem a l'equip Urgellès. Val, per què no us heu posat amb les càmeres com per equips? Bueno, està bé. Val, allò de... ara sigueu sincers, quan veu veure el treball de final de curs, què? Fatal. Pintava interessant, però també pintava molta feina. Sí. Pintava molta feina, més de molta feina de pròpiament dita o més d'organització? Quina està la dificultat més important que heu tingut? Anna. Començar. Jo crec que ja posar-nos en marxa de veure qui fa què, això va trigar uns bons mesos en posar-se en marxa. Uns després, bons mesos? No, un mes. Fins que comencem. I aleshores ja vam fer cadascú els seus grups de WhatsApp i ens hem repartit, almenys en el nostre equip Montserrat, vam fer una llista de tot el que havíem de fer i vam ficar els noms del que ens havíem de repartir. Val. A qui li va tocar fer la primera secció, la del context històric? A ningú. Val, perquè la gent que vegi l'entrevista ho sàpiga, doncs els hi vaig demanar doncs, que expliquessin una mica en quin context neix aquell compositor, perquè hi ha aquella frase històrica del món de la composició que un és fill del moment en què viu. I llavors, doncs, de quines, a partir del moment històric, social, polític, econòmic, doncs quina incidència té això en la manera de composar. Pel que veig, doncs, cap d'ells ho va fer. O sigui, allò de...
Són dos compositors, són tres compositors, perdó, de Urgellers del segle XIX i després hi ha de Toldrà i de Montserrat a cavall, no? De altres segles, però sobretot el segle, en el segle XX. Val. I qui li va tocar picar partitures? A mi em va tocar. Sí? Val, quatre d'aquí. Molt bé. Com escriu el senyor Montserrat, Joan? El Montserrat, per exemple, els pals de cada nota, doncs escull una mica la babalà, si estan a la dreta o a l'esquerra, a vegades. Els silencis són línies diagonals, llargues o més curtes, depenent de com de llarg és el silenci. I després, quan fas compassos de silenci seguits, el número que posa, al principi era molt difícil d'entendre's perquè els vuits semblaven dosos i semblaven uns i tresos. Així que... Però al final t'aprenies com escrivia i doncs era com si ja sé. Com si ho haguessis escrit tu, que ja sabies com anava. Ja, al final ja veu entendre més o menys el seu tipus de llenguatge i ja d'això, no? És la primera vegada que picàveu, allò, per la gent no sàpiga què és, eh? Picar partitura vol dir, tens una partitura manuscrita, o sigui que de a mà, i aleshores una de les feines que han tingut aquests equips han estat doncs, passar-les a l'ordinador. Una edició neta, polida, que després es pugui doncs, modificar digitalment o editar-la per publicar-se o el que sigui. Llavors, una de les feines que tenien aquests equips era d'agafar obres que encara no s'havien digitalitzat, que encara no s'havien editat, des de la partitura original de Montserrat i Urgellers. Sí? De l'equip Urgellers, veu picar també obra de l'Urgellers, a manuscrita? Sí, sí, sí. Amb l'Urgellers vam tindre una mica de tot, perquè sí que és veritat que una de les obres que hem picat, la missa pastoril que va compondre l'Urgellers, sí que l'hem hagut de transpassar directament des del manuscrit original i una mica també ens passava això, no? Que diguéssim que tenien una mica de mala lletra a l'hora d'escriure i amb aquesta sí que ho hem notat més. Però després sí que hem tingut una mica més de sort perquè Urgellers tenia la seva pròpia editorial i unes altres de les obres que hem hagut de digitalitzar ja eren edicions que feia ell, per, no?, que les comercialitzava i aleshores ja era més fàcil d'entendre perquè al final les havia editat per altres persones i ja eren com més boniques i amb les seves portades, que també s'ha de dir, tenien unes portades una mica especials, amb uns dibuixos una mica especialots, però a l'hora de transcriure sí que és veritat que era més fàcil que no pas quan vam haver de transcriure la missa, que era més manuscrit i sort entenent els números i, com diu el Joan, els pals, i ara van cap aquí, i ara van cap allà, i a veure aquesta síl·laba què vol dir, si la llarga o si no la llarga, i... però bé, ha estat una experiència, això de transcriure. I del que heu escoltat, allò perquè heu pogut picar les particel·les, perquè la majoria de partitures que teníeu eren particel·les, o sigui, només la part d'un sol instrument, però al final heu aconseguit en algunes obres generar partitures generals, o sigui, que sonés en general, no? Quan estàveu picant la partitura, us creieu que sonaria d'aquella manera? O teníeu intuïció que allò acabaria sonant així? No. En el nostre cas, hem passat una mica obres de diferents estils dels que va composar l'Urgellers, que també va composar obres de molts estils diferents, vull dir, va ser un compositor molt polifacètic en aquest sentit, i de les tres que hem passat hi ha hagut algunes que per part sí que entenies millor com creies que acabaria sonant, però d'altres sí que és veritat que quan les transcrius per separat no t'imagines el que acabarà sonant quan les escoltes totes les veus alhora. Fantàstic. Va, que algú de l'equip Montserrat, qui és l'equip Montserrat? Que me n'oblido. Va, vosaltres. Va, expliqueu-me qui era. Qui era el senyor Montserrat?
Francesc Montserrat Juncosa? Què té d'especial aquest home? Em podeu explicar alguna cosa del mestre Montserrat, no? A part de que allò que em diria el president Núñez, doncs, rep el nom del nostre, de la nostra escola, allò té el nom de la nostra escola, o no, allò de, és nosaltres que tenim el nom del el seu nom, doncs allò de què me'n podeu dir del mestre Montserrat? Que almenys que us hagi sorprès de la part que heu treballat vosaltres, eh? La part que heu treballat vosaltres, que és el que hi ha alguna cosa que us hagi sorprès, en especial a part de la seva mecanografia particular. Jo no vaig saber com sonava la seva música, per exemple, perquè, o sigui, vam tenir aquest problema perquè no hi ha enregistraments de les seves obres. Aleshores, aquesta part del treball que la va fer la Keren, sí que va costar perquè no vam poder dir exactament com que era realment el que podia expressar amb aquesta música o el que, però sí que buscant per internet i fent recerca vam trobar que va tenir molta inspiració, diguéssim, amb Wagner. I era molt bon pianista fins que al final va estar estudiant molt amb aquest instrument fins a perfeccionar-lo moltíssim i ser un guitarrista pràcticament, i això té molta influència de Wagner i després sobretot d'altres compositors com Vivaldi, Verdi i un que es diu Cavalli, crec. Sí, i res. Jo això és el que sé sobre més de la seva vida més musical amb les influències que ell ha tingut sobre altres. El que rebi el centre el nom Mestre Montserrat és per alguna cosa en particular? Això, aquesta us ha enganxat, eh? Aquesta us ha enganxat. El Mestre Montserrat va crear la primera escola de música l'any en què va explotar la Guerra Civil. O sigui, va tenir la mala sort de crear la primera escola de música de Vilanova l'any que d'això, que es va saltar la Guerra Civil i, per tant, Vilanova va tenir una escola de música durant uns mesos, va explotar la guerra i després va seguir amb la seva tasca divulgadora. Val, de l'equip Toldrà, val. Del que heu fet, del que heu treballat, en què us sabeu? Hi ha alguna cosa que us ha sorprès en particular? O que no coneguéssiu Eduard Toldrà? Bueno, com que quan va començar a composar, justament li va tocar viure la Primera Guerra Mundial i també la Guerra Civil i va tenir que parar de fer música durant aquells anys i va tenir que tornar a començar de nou. I ell es va inspirar en la música de Debussy i en l'escola francesa, perquè se'n va anar també a França, i dirigia unes quantes orquestres i també era un intèrpret renaixentista i feia quartets renaixentistes. I... Era el membre del quartet renaixement, no? Sí. El quartet aquest, no? Sí. I també dirigia... Sí, també dirigia algunes orquestres. Allò de... gràcies a Montserrat, doncs, Toldrà i la coneixença que tenia en Toldrà, aquí va venir moltes vegades l'orquestra Pau Casals, l'orquestra que dirigia Pau Casals, o sigui que toca guassa. Sí, al final de la seva carrera podia haver anat a França, per exemple, però ho va declinar perquè volia quedar-se a Catalunya i a Vilanova. Veus, és que bé. I de l'equip, quina em queda? De l'equip Urgellers, què us ha sorprès? Què us ha interessat d'ell com a personatge? O hi ha alguna cosa que us hagi sorprès? Allò de dir que no, eh? Però hi ha alguna cosa que us hagi cridat l'atenció de l'Urgellers com a compositor, com a persona? Bueno.
Bueno, jo vaig estar llegint una biografia que va fer el Xavier Oriols i va dir que des de ben petit que tenia una sensibilització d'oïda molt gran i deia que es podia comparar amb Mozart, ja que des de ben petit era un prodigi de música i tot el que escoltava doncs el podia tocar després. I bé. Un tio amb molta habilitat, no? Allò de, amb molta facilitat, no? El mestre Urgellés. Fantàstic. I l'última pregunta que us faig. Com us ho heu manegat per treballar un equip? Perquè eren equips molt grans, de treball, i és clar, a vegades allò, a veure qui tira més, qui tira menys, tot això, com us ho heu ajustat, quines dificultats heu trobat, val? I amb què us quedeu del treball així amb grup? Bueno, nosaltres, parlo de nou aquí perquè els altres tampoc sé com s'han organitzat, però bueno, això el que he dit és que vam crear un grup de WhatsApp, vam fer una carpeta del Drive on allà aniríem posant i després tota la informació que tinguéssim i totes les transcripcions i fotos. I el que vam fer va ser fer una llista amb els apartats. Aleshores, a cada apartat, cadascú s'apuntava segons el que li venia millor. Per exemple, aquelles persones que els interessava més la història, doncs es ficaven al context històric. Els que sabrien com interpretar la seva música, doncs anava a la seva música. Però jo, per exemple, en el meu cas, em vaig posar també a les imatges, o sigui, a trobar imatges en aquest moment, però a internet o eren molt pobres o no hi havia gaires o totes eren les mateixes, de manera que vaig parlar amb l'altre integrant del nostre equip, que era l'Oleguer, i ella em va explicar que un amic del seu pare treballava no sé on, que a un departament de cultura, si no, crec que era Barcelona, i bueno, que tenia moltes, no sé, no me'n recordo, perquè m'ho va dir fa molt bé, però el que passa és que ell tenia moltes fotos, moltíssimes, i molt material sobre la mestra Montserrat de Vilanova en aquells temps, i aleshores pues, ell va fer aleshores aquesta part. I els altres membres del grup, que no vam fer tanta part escrita, vam fer una llista de tots els instruments, que no eren pocs, de totes les diferents obres que va fer, que bueno, en el nostre cap es deien Matchcap i Glòria al Sol, i res, vam fer una llista i cadascú es va apuntant els instruments que havia de fer fins que ja vam tenir totes les partitures. El problema que vam tenir, sobretot amb això, va ser que a causa de la mala interpretació dels números, perquè clar, jo, per exemple, intentava veure, val, aquest 8 s'assembla a què? Doncs posaré que els 8 són d'aquesta manera. Si això s'assembla més a un 2 i aquest també, farem que això són dosos. I clar, era molt, anava més a les fosques, no? Perquè no sabies gaire i aleshores vam tenir un problema, per exemple, crec que va ser que els instruments de vent sí que ens van sortir el número de compassos, però en canvi en el piano sortien com 30 compassos més. De manera que o bé vam tenir un error a l'hora que potser vam fer compassos repetits o no, o que potser vam ficar molts més compassos dels que eren. Aleshores, clar, això va ser un valent. Anem a tornar a mirar on ha fallat, comparem amb les altres. Va ser, crec, el problema més gran que vam tenir, però era molt bé. No, perquè a vegades, clar, hi ha moltes d'aquestes obres que heu picat, és molt possible que s'hagi interpretat el dia de la seva inauguració, el dia de la seva estrena, més una altra vegada, perquè per això es considera que és una obra referencial, en aquest cas, de Montserrat, i mai més. O sigui, heu tornat a la vida peces que potser tenen 100 anys o 80. Val? I aquí la importància de la vostra feina. I també, clar, que no podem preguntar-li a Montserrat si aquell 2 és un 2. I per tant, doncs, aquí ho han d'anar, s'ha d'anar ajustant i s'ha d'anar veient. I els altres, allò com us heu organitzat, allò de vist aquestes dificultats, sobretot en la transcripció de la partitura, eh?
però els altres com us ho heu muntat per gestionar un equip de treball de 8 persones i perquè hagi sortit endavant el projecte, perquè els treballs estan molt bé. I aquí dir-los a tothom que veuran d'aquí poc a les portes de les sales Toldrà, Urgellers i Mestre Montserrat, doncs un codi QR en què podran accedir a la pàgina web on es sortiran els treballs d'aquests alumnes. Això, en els altres equips, en el equip Urgellers i l'equip Toldrà, quines dificultats us hi heu trobat en treballar en grup? Treballar en grup sempre és difícil. Quan som així grups tan grans, i a més, clar, les complexitats de cadascú són moltes, perquè tenim que si els horaris de l'escola de música, que si els horaris del que estudiem fora de l'escola de música, que si ara uns viuen a Vilanova però uns altres no, i ara hem de quadrar per quedar amb no sé qui. Vull dir, quadrar tot això, coordinar-nos entre tots, hem d'admetre que ha estat complicat. Però sí que és veritat que, bueno, ens hem anat repartint, ara nosaltres fem més aquesta part i els altres fan més aquella, però al final, entre tots, ens llegim les parts de cadascú per intentar aportar aquelles coses que entre uns i els altres sabem o hem pogut esbrinar o coses d'aquestes, no? Perquè, clar, al final també, doncs quan vam quedar amb la Paquita Roig, que ens ha ajudat moltíssim en aquest treball, no hi érem tots, però els que hi érem també havíem après, havíem adquirit coneixements que potser els altres no i podíem complementar les parts dels altres, perquè al final saber del context històric també t'ajuda a saber com sonava la música i copiar partitures també t'ajuda a una cosa i a una altra. I en aquest sentit, entre totes i tots, doncs hem anat encaixant tot el que hem anat aprenent, ja sigui a partir del que hem pogut trobar llegint o copiant partitures o quedant amb aquestes persones externes que ens han ajudat durant aquest treball, no? Que en el cas de l'Urgellers doncs ha estat la Paquita Roig, que certament és que ens ha explicat un munt d'historietes, no? I una altra de les conclusions del treball també és que Vilanova és que està ple d'historietes per tot arreu. Quan menys t'ho esperes t'apareix una historieta perquè, ja et dic, la Paquita Roig ens va explicar coses sobre la recuperació de l'arxiu Urgellers i ens va explicar unes històries que no t'ho imaginaries, no? Que segurament passes per davant d'aquella casa on va néixer l'Urgellers fa 150 anys i no t'imagines les històries que s'amaguen darrere d'aquella porta. I bé, més enllà de la complicació de treballar en equip, sí que és veritat que al final ha estat un treball, jo crec, prou enriquidor a nivell musical, però també a nivell vilanoví. I a l'equip Toldrà? Bueno, pues, per part del nostre equip sí que vam fer com el grup de la Irene, sí que ens vam dividir la feina per WhatsApp i després ho vam posar tot en comú en el Drive. I, per exemple, a l'hora de la transcripció de les partitures, el meu grup va haver d'ajudar l'equip Montserrat. I sí que... Aquí, és veritat, s'ha de comentar, no? Allò de Toldrà les partitures que té, però les úniques dels tres compositors que encara estan subjectes a drets d'autor, perquè fa menys de 70 anys de la mort del compositor. I llavors aquí s'ha d'agrair doncs, a l'associació musical Eduard Toldrà, doncs, que ens ha permès doncs, l'accés a material, a partitures, que actualment estan editades ja per algunes editorials catalanes i que i aquí doncs han pogut accedir a aquest material per fer el treball. Perdoneu, això. Digues, Eni, perdona. Això que vam haver de transcriure algunes partitures del mestre Montserrat i sí que, igual que ells, ens vam trobar dubtes sobre la seva escriptura, però junt amb altres components del grup sí que van ajudar en els dubtes i al final vam poder aconseguir fer-ho el millor possible. Molt bé. Clara, vols afegir alguna cosa? No sé. Sí, el que ha dit l'Eni, en plan, que ens vam revertir la feina pues, en funció de ficar qui fa el context històric, pues, ho fa X persona, i llavors anàvem omplint pues, qui feia què. I, per exemple, vaig ser com era la seva música, i va ser una mica complicat perquè no trobava informació per enlloc. I això, bueno, ho vaig fer amb el Carles perquè no trobava informació, però bueno, al final
Et voldrà... Tampoc era difícil, eh? Perdó, eh? Però bé, ja està bé. Res, aquí també agrair tot a l'Esther Lorente, de la biblioteca, professora del centre i cap de la biblioteca del centre, la Cristina Buixadera, doncs, la coordinadora cultural, que també ens ha donat un cop de mà. Evidentment, ja l'hem esmentat, a l'Associació Musical Eduard Toldrà i a la Maria Jo Riba, en especial, doncs, per col·laborar amb nosaltres, i per la part d'Urgellers, doncs, l'Arxi anomenada Paquita Roig, i també l'Isabel Pla, per sentir-nos la gravació que vam fer en el seu dia de la missa pastoril, que és aquesta partitura que heu transcrit. Doncs, ui, espera que el Jaime i el despet s'han anat. Allò, ara, tornem-ho estar aquí. Doncs res, joves castors, encantat de veure-us i de nou, i res, que moltes gràcies, el treball doncs està molt bé, i d'aquí poc ho podrà gaudir tothom, perquè a la pàgina web de l'escola doncs hi haurà una secció dedicada a aquests tres compositors que haureu fet vosaltres. Allò, aquesta secció de la pàgina web de divulgació, la gent hi podrà trobar doncs partitures d'aquests tres compositors, obres, gravacions d'aquests tres compositors, context històric, imatges, la biografia, etc, etc, tot a l'abast de qualsevol ordinador i de qualsevol telèfon. Moltes gràcies a tots. Una abraçada. Adéu-vos molt. Adéu, bon estiu. Adéu. Adéu.